Ens trobem a l'Escola Taller Tèxtil Teranyina, un espai on pots aprendre tècniques tèxtils, comprar bufandes i xals i veure com es fan. El taller es va obrir el 1987, fa 28 anys. El va crear la Teresa Rosa Guayo amb la voluntat de difondre les tècniques tèxtils i crear un espai per la creativitat i els treballs artístics. Com tenim un gran aparador que dona al carrer, vam obrir la botiga i vam crear tres espais dividits en botiga, escola i taller. Dins la Teranyina es fan tres activitats, una part de cursos, una part de producció i una altra part de projectes. En quant als cursos, es fan dos tipus de cursos, uns cursos mensuals en els quals s'aprèn la tècnica de tapís del llis, el teler manual, i cada alumne aprèn la tècnica organitzant-se les hores i dirigint el seu projecte a la vegada. També tenim un curs monogràfic de Kumihimo, que és una tècnica de cordó japonès. És una tècnica que mitjançant el creuament de fils i la distribució dels colors, el resultat que obtenim és un cordó, que després el podem utilitzar per joieria, per complements de moda, per cinturons. Hem introduït el taller de tints naturals i ecoprint per poder treballar amb colors i escollir-los a través de les substàncies naturals que ens dona la natura i poder tenyir el que són les fibres i els teixits i després teixir-los. El taller sempre ha estat aquí, al carrer Notariat, al bell mig del Raval. Aquí hem vist com es transformava el barri, com passava d'un carrer que era fosc, amb les voreres estretes, que no passava gent, a ser un carrer peatonal amb molta llum, en el qual la gent pot passejar tranquil·lament, aturar-se a l'aparador i veure com treballem i els nostres productes.